Què has pretès amb el disseny d'aquest espai? Bé, quan començarem a fer aquesta exposició, pensar-la, farà ja un any i mig, jo vaig anar a Bétera a veure les fonts que n'hi havia i sorprenia la quantitat de material que n'hi ha almacenat, que són unes 13.000 peces. Llavors, el gros d'aquesta col·lecció el forma Casa Insa i tots recordem en la memòria col·lectiva com era Casa Insa, com estaven penjades les robes, com estava exposat. Llavors, era un poc un homenatge a aquesta gran casa valenciana i també mostrar aquesta llavor callada que fan els museus de cuidar, conservar, preservar per al futur i que moltes vegades és una llavor que no es veu. Llavors, això era un poc mostrar aquest gran fons que té el museu en unes xicotetes peces, perquè clar, ací n'hi ha un poc de tot, n'hi ha roba tradicional, n'hi ha roba de cerimònia, n'hi ha roba de teatre, n'hi ha roba d'òpera. Llavors, tot això mostrar una xicoteta porció del que n'hi ha en els fons del museu. Bé, ara que estem en una altra sala, trobem un discurs totalment diferent. Bueno, sí, és una continuació de la primera sala, però ací hem jugat un poc més en els discursos museogràfics. És a dir, hem intentat crear un discurs museogràfic totalment contemporani front a un discurs museogràfic més decimonònic. És a dir, ixe trencament del color, ací tot és blanc, per una necessitat també de que necessitem que n'hi hagi una neutralitat per a poder mostrar els tratges, perquè els tratges són d'infinits colors. I la paret d'enfront, o la secció d'enfront, que és on estan els objectes que contextualitzen aquesta part, és d'un roig més decimonònic. Llavors, aquesta part hem tingut molt de problema perquè era veure com mostràvem uns tratges amb uns maniquís, que s'han fet exprofesso per a cada tratge, d'una manera que no fos un escaparat d'una botiga. Llavors, la solució era convertir a l'espectador en el maniquí, o en el model que passa la roba. És a dir, de manera que la roba històrica és la que ens mira a nosaltres, de manera que nosaltres també acabem mirant a la roba històrica. Llavors, per això hem creat aquestes grades amb les cadires de que aquests maniquís estan preparats per a que comenci l'espectacle. En aquest cas, l'espectacle anem a ser nosaltres. Perquè, mira, el dia de la inauguració, des de la part de dalt, era molt curiós veure com la gent del grup de les Folies s'havia mesclat entre el públic i llavors era una barreja de gent vestida de valenciana i gent vestida actual. Llavors, era una cosa que sorprenia molt, però era un efecte totalment preciós. I després, aquesta part també ha sigut molt difícil perquè n'hi ha que mantenir en unes temperatures, en una humitat, la roba. La roba no la podem tirar ahir i ja està. N'hi ha que la seda és molt delicada, etc. I la part d'enfront, que és on estan tots els objectes, doncs n'hi ha sorpreses molt grans. És a dir, està Pepita Samper, però el que diem abans que Pepita Samper és el primer merchandising de la història. Ens hem deixat molts objectes més per exposar, però podem haver exposat polveres, targeteros, n'hi ha un plat penjat, és a dir, que n'hi ha molt més encara per descobrir, que pensem que a poc anirem descobrint.